Xbox. Nois! Ja han arribat els resultats de l'examen de consum d'alcohol i tabac a classe. I heu donat tots positius. Yeah! Sobretot tu, Carles. Has tret una nota molt alta. Yeah. Bé, avui ha tornat l'String, el cantautor amb la guitarra d'una sola corda. De què va la teva cançó avui, String? Va del canvi climàtic. És un problema que... Perdó. Això és una granada? Una granada? No ho crec. Vaja, doncs sí que era una granada. Qui ha sigut? Nois, sort que avui tenia un convidat suplent. Un aplaudiment per a l'exvicepresident dels Estats Units. I ecologista guanyador d'un Òscar. Al Gore. Salveu tots el clima, salveu tots el clima i salveu també l'ozó, o si no morirem tots. Sisplau, no us poseu laca i no contamineu. Si voleu estar guapos, és millor que us ho pareu. Oh. I tampoc no us maquilleu. Per fer cosmètics s'utilitzen animals i es fa malbé l'ecosistema. Qui de vosaltres té una mare que es maquilli molt? Bé, doncs li feu saber de part meva que el maquillatge és de meuques i pervertits. Mireu la vostra professora. No necessita maquillatge. D'acord, en el seu cas el maquillatge està justificat. Oh! Alguna pregunta? Bé, si no hi ha cap pregunta, no tindré més remei que projectar-vos el documental del senyor Gore. Preguntes? No! Oh, són tan participatius!